の吹き中。Avui a Alexandria tenim a Javier Cercas, l'autor de Soldados de Salamina i de molts altres llibres, com veurem. Javier Cercas neix l'any 62 a Iba Hernando, a Extremadura, a Càceres concretament, per tant ja frega la quarantena, de fet la ultrapassada ja, però des dels 4 anys o als 4 anys la seva família s'instal·la a Girona i per tant ha estat sempre visquent a Catalunya. Es va llicenciar en Filologia Hispànica el 85 a la Universitat Autònoma, a Bellaterra, i el 87 publicava el seu primer llibre. El seu primer llibre, del qual allò que fem per dir que tenim llibres antics, aquí, El Mòbil, tenim la primera edició d'una editorial que ja ni existeix, d'Editorial Sirmio, i que acabava, aquest El Mòbil, que després ha reeditat, acabava amb una cosa que deia: en l'actualitat treballa en la Universitat d'Urbana, Illinois, Estados Unidos. El Mòbil és su primer libro. A veure, què hi feies tu l'any 87 a Urbana, Illinois, Estados Unidos? Bona pregunta, guanyar-me la vida. Simplement, és dir, aquí a Barcelona no tenia feina i vaig anar allà perquè em van oferir una feina. No. Feies classe, classe d'espanyol, i llavors teòricament t'havies de matricular, no, teòricament en la pràctica t'havies de matricular en el programa de doctorat. Encara ara, diguem, a la vida després de Salamina, tinc entès que fas de professor a la Universitat de Girona. Sí, sí. Jo m'he guanyat la vida fent de professor, eh? No, és una feina que m'agrada, ara ho he deixat una mica, és a dir, faig un règim més relaxat. Jobert deia que ensenyar una cosa és aprendre-la dues vegades, i això és veritat, és a dir, quan tu ets capaç d'explicar una cosa amb molta claredat i gent jove i tot això, és que la saps molt bé. El Mòbil s'ha reeditat, i s'ha reeditat recentment, ja a Tusquets, però de les 5 narracions que hi havia, diguem, t'has quedat amb la que donava el nom només. Ah. Per què això? T'has tornat més exigent o...? Quan comences a escriure, el que fas és, primer, naturalment, no has digerit els models, i per tant els models estan molt a flor d'escriptura, i després encara hi ha una cosa pitjor, que és que vols demostrar que saps escriure. I això és espantós, no? Perquè llavors dediques a posar adjectius brillants. Tu després del Mòbil publiques L'Inquilino, la novel·la que deies que estaves escrivint allà a Illinois. Sí. Potser això és prou conegut, perquè clar, el personatge literari que és narrador a Salamina, diguem, és en Javier Cercas, que publica uns llibres, i potser això se sap, però hi ha altres coses teves que no se saben tant. I és que, per exemple, te n'has fet un tip de traduir. Jo, quan escrivia el Salamina, només... Clar, hi ha un problema que això la gent no es conscient, bueno, els escriptors em sembla que sí, és que quan estàs escrivint un llibre, clar, quan acabes a les 7 de la tarda, què fas? Et poses a mirar Cròniques marcianes, no, perquè no la fan, és igual. Quan jo escrivia el Salamina, traduïa el Quim Monzó, i em va anar de conya, això. Perquè ell és un escriptor, vaja, jo el que conec fa molts anys, però a mi m'agrada molt, és a dir, vaja, no cal dir-ho, evidentment un gran escriptor, però a mi m'interessava molt, i a més, com que és molt espartà, estilísticament, tot això, a mi em va anar de conya. És a dir, acabava d'escriure quan no podia més, a les 7 de la tarda, i catacrac, et poses a traduir. Javier Cercas fa literatura catalana? Fa literatura catalana? No, sí. Home, evidentment, jo escric en castellà. I per tant, fas literatura no catalana? A veure, aquest és un debat que no he entès mai. És a dir, jo escric en castellà, per circumstàncies X. Entre parèntesis, si jo escrivís millor en català, escriuria en català, això no hi ha dubte. És a dir, dit d'una altra manera, també, si vol, no sé si això pot semblar solemne, però la llengua... Un escriptor no escull la seva llengua. És la llengua la que escull l'escriptor, això és evident. És a dir, si tu escrivissis millor en castellà, escriuries en castellà. És a dir, als anys 50, als anys 60, entenc que es podia fer una decisió patriòtica i dir, la meva llengua no es pot parlar, hi ha una situació política dramàtica, i per tant jo escric en català perquè per qüestions polítiques i per una decisió. Però, evidentment, vaja, em sembla a mi, i corregeix-me si m'equivoco, que tu escriuries en castellà si la teva llengua... Si tu escrivissis millor en castellà, és a dir, si la teva llengua natural fos el castellà. Em sembla que és inapel·lable. Estàs una mica tip, ja, de parlar del Salamina? Sí, de parlar sí, clar, perquè... Perquè portes 3 anys fent-ho, diguem, no? Intentem fer allò, o 2 i mig, fer allò que dèiem al principi del després. Intentem, almenys, començar per aquí de... I ara què? El cap on vaig? Només ho sabré quan ho acabi. És a dir, no sóc incapaç d'escriure un llibre sabent com serà aquest llibre. Ni argumentalment, ni estèticament, ni res de res. És a dir, quan, per exemple, quan vaig començar el Salamina, no tenia... T'ho prometo, ni idea d'on anava. Tenia una escena i sabia que seria una cosa raríssima, que no ho llegiria ningú, t'ho prometo, perquè, clar, això era una barreja rara d'assaig
Això sí que tenia una cosa rara, una cosa rara, no? Volia fotre pel·lícules pel mig, John Ford, me'n recordo, volia fer posar un assaig del John Ford allà al mig. No tenia ni idea. I al final allò va agafant una forma i és al final quan ho saps. Al final dius, ah, era això.